Sant Bartomeu amb unes paraules poètiques. Diuen així: tots els balls són el baluard. Solemnement apareix la moixiganta. Només resta esperar que la imatge del sant patró es faci visible entre la germinació. Arriba el sant. En uns instants s'acaba tot allò que hem esperat durant un any. Es barregen múltiples sensacions. L'espatec popular dels coets i el fervor religiós dels ciris. Sant Bartomeu entra a l'església i els balls li reten el darrer homenatge. Un crit unànim ressona al cel. Gloriós Sant Bartomeu, que desitges n'és patró. Preguem perquè el testimoniatge del màrtir Sant Bartomeu sigui el far i guia en el camí de la fe i en la nostra vida de sitgetans i sitgetanes. Que ell, que portà l'Evangeli a terres llunyanes, ens beneeixi ara i sempre i condueixi la nostra vida cap al Crist. El títol d'aquest escrit poètic és Avui és festa major. I ara tots junts ens adreçarem al Pare del Cel amb l'oració que el mateix Jesús ens va ensenyar, el Pare Nostre. Poseu-vos drets. I diguem: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Faci la vostra voluntat, així en la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia de fer, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem en la temptació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Senyor, enfortiu-nos en la fe, amb la qual Sant Bartomeu apòstol es va adherir sincerament al vostre fill. I feu per la seva pregària que tots els homes i dones trobin en l'Església el sacrament de la salvació. Per Crist, Senyor nostre. Hi ha un salm en la Bíblia, sembla que és el Salm 46, que les primeres paraules d'aquest salm són: aplaudiu, pobles de tot el món. Tant això de propiciaré de Déu. Jo penso que ara, com fem cada any també, tant per Sant Bartomeu com per Santa Tecla, hem de dedicar un sentit aplaudiment al bandonista d'enguany, en Joan Guill, que des del primer moment que se li va comunicar que si acceptava ser bandonista, doncs va acceptar una gran il·lusió, amb una gran alegria. Avui, acompanyat dels seus fills, la Carme i en Joan, ha portat, sembla, tota l'estona l'ha portat ell, que no jo, anava també, que no mirava, que no anava, ha portat a significar
Molt bé, doncs, que acabeu de passar una bona diada de Sant Bartomeu, que ara no s'ha acabat, oi? Ara, doncs, a la plaça i foc a la mestra, no?